Interior. Camió de l'Estat. Dia. Se sent un camió. Ens han llançat a un camió ple de cossos. Des que era petita no m'havia hagut de fer la morta. He estat tremolant tota l'estona. Si haguéssim vist que érem vius, hagués estat el final de la nostra aventura. Per sort, els soldats de l'Estat no són les pomes més brillants del sac. Un cop s'han tancat les comportes, he obert els ulls immediatament. L'olor és, si cap, encara pitjor que abans. Mort, merda i ambientador de pi. Cada gir que fa el camió caic sobre una persona diferent. O el que havia estat una persona. Susan! Tota la conversa és xiu-xiuejant. Al davant se senten el conductor i el copilot. Susan! Digues, Estàs bé? estic rodejada de cadàvers. Ja, jo també. Tom, Hola, estàs bé? tu cadàvers. Tant el Sawyer com la Susan deixen anar un petit riure. Tot és fosc, però a través de la petita obertura encara es poden diferenciar els rostres de les persones del nostre voltant. Però tens por, Tom? No. En Tom s'apropa a mi i estira el seu cap sobre les meves cames. Tanca els ulls. Està sent massa per ell. Jo també tinc por, Tom, però estem en bones mans. Que sí, Sawyer? Esclar, sortirem d'aquí en un moment, ja veuràs. En Sawyer està rebuscant dissimuladament entre els cadàvers. Crec que no vol que ho vegi el Tom. Se'l veu preocupat. En un moment donat, para en sec i em mira. Sí, ho tinc tot sota control. Mentre parla, em mira fixament als ulls. No sé exactament què està passant, però sé que no és bo. Senyala el cos que té davant. Aixeco les espatlles en senyal de confusió, però és quan l'aixeca lleugerament que se m'encongeix la panxa. Té la cara morada i plena de sang, però no hi ha dubte de que és ella. És la mare d'en Tom. Agafo el cap d'en Tom amb tota la força que puc. No pot veure-la així. En Sawyer l'intenta amagar darrere de diferents cossos. En el procés, agafa un objecte de la butxaca del pantaló d'un dels cadàvers. Sembla un martell. D'acord, ara només ens queda esperar a que pari el camió. Interior. Camió seient del davant. Dia. I em diu la Mònica, cada dia és un dia nou. I jo com, no, bé, sí, però això no justifica totes les accions que ha fet, Mònica. Que jo me l'estimo, però em passo el dia carregant morts en un camió d'aquí cap allà, que no és exactament la meva vocació, però paguen bé. Per 15 a l'hora... Què? 15 la hora? A mi em paguen 13. Sí, 13. Potser a mi perquè l'he de conduir. Sí, però jo de carregar morts igual, que és el gruix de tot plegat. Sí, suposo. Doncs parla amb el cap. Tinc malsons de que venen a buscar-me els fantasmes de tots els que he carregat. Fantasmes? No em diràs que creus en fantasmes? Bé, no sé. Per què no? Clar que no. Tots els cadàvers de darrere estan més que morts. Se sent un cop metàl·lic escandalós. La furgoneta frena en sec. És una broma? No fa ni puta gràcia. Com que broma? Què creus? Creus que he estat aquí? Un altre cop metàl·lic. Mike! Helen! Més cops metàl·lics. Es fan constant i cada cop més intensos. Surto a veure què passa? No. Tens l'arma carregada? No, tu? Com que no? Me l'he deixat a la tauleta de nit. Què vol dir que te l'has deixat a la tauleta de nit? No ho sé, no hi he pensat. La paret que ens separava dels guardes cau de cop per efecte del martell que empunya en Sawyer. Amb cada cop, en Tom s'ha submergit més i més en els meus braços. El noto tremolar. Sawyer! La cara d'en Sawyer només expressa ràbia i odi. Fins i tot jo tinc por. Quan la paret cau, només hi ha un objecte davant seu. Els guardes. 2 cops de martell, 2 cossos. Què fas? Què? La llum entra bé a la part de darrere del camió. Els cranis destruïts dels guardes també són clarament visibles. Per sort, els ulls d'en Tom estan coberts per la meva mà. De totes maneres, sé que sap perfectament el que està passant. M'ajudes? Què hem de fer? Ja tenim l'estratègia perfecta per entrar. Tom! En Sawyer està traient-li la roba als cossos dels guardes. Tom, et deixaré aquí un momentet mentre ajudo en Sawyer, d'acord? Estem aquí en tot moment, sí? Noto la mà d'en Tom agafant-se cada cop més a mi. Li agafo suaument la mà i li deixo el cos que tenim al costat.
L'imatge d'en Tom abraçant un cadàver és, si més no, grotesca. M'aixeco i començo a treure-li la roba al cadàver. Ara és quan me n'adono que no només la mà d'en Tom tremolava, també la meva ho està. Tot està passant tant de cop i volta que no he pogut parar-me a tenir por, a sentir el meu cos, les cicatrius que està deixant la mort i el caos al meu voltant. Però ara, traient la roba de dues persones amb els cranis oberts, amb la pell encara calenta, estic aterrant de l'estranya nubulosa en la que estava. En Sawyer comença a treure's la roba també i a poc es vesteix de guàrdia. I queda bé, vestit d'uniforme i no amb els draps que portava, se'l veu un home, si més no, atractiu. Els anys li han passat factura, sí. És cert que les diverses cicatrius li donen un aire turbulent, però així tot no cobreix del tot el que un cop va ser. Vinga, tu també? Sí, vaig. Començo a treure'm jo la roba, que també podria ser considerada draps a aquestes altures. En Sawyer ha donat mitja volta per no veure'm nua. És estranya aquesta repentina ve napolitana que està manifestant, havent matat a cops de martell a dos homes fa escassos minuts. I el Tom? Ja veurem. La roba em queda gran. Malgrat la multitud d'olors, puc notar encara el perfum que s'havia posat a l'uniforme. A roses blanques. Saps conduir? No. Conduiré jo. Arribarem allà i entrarem a deixar els cossos. Els conductors no se'ls sol controlar massa. S'assumeix que si tenen un camió de l'Estat han de ser de l'Estat. I amb en Tom què fem? Susan, ja veurem. Exterior. Entrada de l'edifici central. Dia. Estem a l'entrada, fent cua darrere d'altres camions de morts. Susan, no cal que t'ho digui, però estem entrant en un terreny perillós. Deixa'm parlar a mi, si us plau. Porto molts anys doblegant les regles de l'Estat i me les conec. Me les conec el suficient, sí? Esclar. Tom, el mateix dic. Ens toca a nosaltres. Estem davant de la barrera d'entrada. En Sawyer baixa a la finestra per atendre el guàrdia. Bona tarda. Número de cotxe? 14.3.6. Zona de recollida? Quadrant 3. Molt bé. Algun no mort? Sí, un nen. En Sawyer em mira com si acabés de matar algú, irònicament. Teniu indicacions sobre la forma de procedir? Què han fet la resta de cotxes? La majoria els han portat directament a la incineradora. Els que venien del vostre quadrant portaven alguns líders de la rebel·lió. Els han portat a qüestionament. Ell té informació. No el portarem a incinerar. Torno a notar la mirada d'en Sawyer clavada a mi, però jo no aparto la mirada del guàrdia. És pèl-roig i jove. Molt bé. Està malferit. El patró a seguir seria llavors passar per la infermeria primer. Així ho farem. Bona tarda. Ens dona un full amb molta informació. En gran es pot llegir. Accés a infermeria. Bona tarda. Llarga vida a l'Estat. La furgoneta torna a arrencar. En Sawyer torna a tancar la finestra. Ets boja o què? No saps que a prop acabem d'estar de que ens enxampin. Estem aquí perquè ens ha tocat el guàrdia nou o alguna cosa. No tornis a fer això, d'acord? Perdona. No, perdona, no. Però ara tenim accés a la infermeria. Segons els plànols, hauria de ser al costat de la zona d'experimentació. Allà està l'Alan. Ho tenim fet. I tenim l'excusa per entrar en Tom. Bé, un cop de sort. Les comportes s'obren. Acer, asfalt i marbre. Centenars de portes amb números, persianes de metall i milers de guardes. Ha estat més fàcil del que m'hagués pensat, per ser honesta. Per ser un estat tan controlat, no ens han demanat ni una targeta d'identificació. Suposo que estan tan acostumats a que tot vagi bé que no estan preparats per coses tan simples. Al garatge 1872. Ara, quan sortim per fil baix, tots, Tom, has de semblar molt malferit. Posa't sang d'algú d'altre per sobre. Ha estat tan callat que pràcticament m'havia oblidat de que estava. Em giro, però no està on l'havia deixat. Tom? Tom! Està plorant un altre cop. Està abraçat a un dels cossos. Merda. Merda, la seva mare. Suposo que intentant amagar-se l'ha tret a la llum. Els seus bracets la rodegen completament. La imatge és grotesca, tendra d'alguna manera, però sens dubte grotesca. Deixa el Sawyer! El camió frena, baixem els tres. Hi ha un altre guàrdia a la zona de càrrega-descàrrega. M'han informat de que porteu de càrrega un ferit per infermeria. Me l'emporto jo. Vosaltres podeu procedir a descàrrega per la incineradora. Tenim ordres de portar-lo nosaltres mateixos. S'hauria de portar a un equip de descàrrega. Nosaltres no podem fer-ho. Està passant pàgines dels seus documents. Aquí no passa res d'això. No podrà ser. Són ordres directes del Micael.
És un paquet de molta importància. D'acord, cap problema. Som-hi, nen, endavant. Agafem en Tom, cadascun d'un braç, i anem en direcció cap a la infermeria. Bona tarda i llarga vida a l'Estat. Llarga vida a l'Estat. Caminen una estona. Qui és en Micael? No ho tinc molt clar, però als documents interceptats es repeteix constantment aquest nom. Sembla ser que és qui dona les ordres. Em deixareu a la infermeria? No, Tom, és una excusa per poder entrar. No et separaràs de nosaltres, no et preocupis. Bé, de fet, Què? que ara que ens estan observant, la informació ha passat. Si no arriba un nen a la infermeria, començaran a buscar-lo. No el podem deixar ja ni de conya. Potser no tenim una altra opció. Amparo. Sawyer. Bé, podem intentar dir que és un paquet tan important que l'hem de... No ho sé. Que no ens podem separar d'ell fins que arribi a qüestionament. I ens quedem allà? Sí, li netejaran la sang, li faran un parell de proves ràpides i veuran que està bé i podrem continuar buscant a l'Alan. Ara me'n penedeixo d'haver portat en Tom. Potser l'hauríem d'haver deixat a casa d'algú o no sé on, però segurament no hi ha un lloc més perillós per a un nen que aquest. Veus, Tom? Pots estar tranquil. Confies en nosaltres, oi que sí? Sí. Doncs no has d'estar preocupat per res. Caminen una mica més. A la porta de la infermeria hi ha encara una altra guàrdia. La maleïda història interminable. Nen, per la infermeria. Ja m'han informat. Endavant. Gràcies. Llarga vida a l'Estat. Llarga vida a l'Estat. Ha estat més fàcil del que m'esperava. La infermeria està pintada de blau cel. Té núvols dibuixats al sostre. No sembla part de la resta de l'edifici, més comparable a una fàbrica que qualsevol altra cosa. És un espai més aviat agradable. Bon dia, guapos! Bon dia, doctora. Ens saluda la doctora. Porta un pegat, un tros de tela a l'ull, però per la resta sembla una persona encantadora. Aquest nen ha estat ferit i l'hem de portar a qüestionament després. Bé, me'l podeu deixar. Nosaltres gestionarem a partir d'aquí. Per ordre del Micael... Aquí, el Micael no té jurisdicció, carinyo. La infermeria és cosa meva i no puc tenir a guardes per aquí espentant-me als pacients. Carinyos? Vinga, digues adeu. No, però no podem deixar-lo. Ens han dit que no podem perdre'l de vista. Mira, guapa, podeu esperar fora. D'acord? No. D'acord, esperarem fora. El Sawyer m'agafa del braç i se m'emporta. A través de la porta de vidre veig com també s'emporten el Tom cap a dintre. No passa res. Ara esperem una estona i el tenim. Mentrestant, hauríem de pensar què collons fem. A prop nostre van passant presoners lligats amb camises de força i la cara coberta, amb unes bosses de tela blanca. A les camises tenen gravat el cognom de cadascun. McGonagall, Jameson, Celsius... On van? Crec que a la zona d'experimentació. Experimentació? Sí, no... És una informació que es comparteix amb la població, però l'Estat porta temps experimentant amb persones per tal de controlar-les al 100%. Cada acció, cada pensament, cada moment de la seva vida s'estalviarien tot el que es gasten en guardes. És terrible. Xxt, que passen més. Així és, més presoners. Davidson, Francescana... May. May? May! Sawyer, no m'ho puc creure! És l'Alan! Acaba de passar pel nostre costat. L'hem de... Xxt, parla més fluix. Hi ha micròfons per tot arreu. I què passa amb el Tom? Hem de seguir-los per veure on el porten. Després tornem a per en Tom. No he acabat la frase i ja estic seguint-los. No el perdré de vista. Pràcticament acabem d'entrar i ja he trobat l'Alan. Només queda veure com sortir. Estan en tot rodat. Giren per una cantonada. He d'anar més de pressa. Susan, espera! Està just darrere. Entrem en un passadís amb parets de vidre. Darrere de cada vidriera hi ha un pacient diferent. Al costat de la porta, una placa amb el seu nom i la seva fase. No ens poden veure aquí, no tenim excusa. Ho sé. Què és això de la fase? Fase de control mental. De l'1 al 10. 10 és control absolut. Fase 3, fase 7. Quan més alt el número, més perduda la mirada de cadascun. Portem 30 vidrieres i no hem arribat a l'Alan. No sé com entrarem per emportar-nos-el. Fase 11. 11? Mira això, Sawyer. Fase 11. A l'interior hi ha una persona que sembla sortida d'un còmic.
És una dona oriental vestida amb un quimono. Està meditant i té una katana al costat. N'he sentit a parlar. Hi ha alguns presoners que acaben convertint-se en soldats. Els hi diuen fase 11 perquè estan inclús més enllà del control mental. Tenen llibertat, però estan absolutament dedicats a l'estat. Ha dit, n'he sentit a parlar. Sawyer! May! És aquesta! La seva vidriera està oberta de bat a bat. Que estrany. Entra, Susan! Ens l'emportem i sortim d'aquí. Entra, va! Alguna cosa no m'acaba de quadrar. Està sent massa fàcil. Alan? No rebo resposta alguna, però entro de tota manera. Sawyer, no entres. Tot és fosc. L'Alan està de genolls davant meu. Està tan a prop. No, em quedo aquí vigilant. Alan! Fase 7. Encara té la bossa per sobre el cap. Allargo la mà per treure-li. Silenci. La porta es tanca darrere meu. Em giro de cop. Què està passant? Qui ets? I l'Alan? És un home molt estrany, escanyolit i lleig. Té la mirada perduda a la distància. A través de la vidriera veig a la doctora i s'apropa a en Sawyer i es donen la mà. Ha estat massa fàcil. Ella soleta entrant a la boca del llop. Susan, a veure si ho aguantes millor que el teu germanet. La doctora i el Sawyer riuen a través de la vidriera. Llenço la bossa al terra. Merda. Merda. Fi del tercer capítol.